Bon dia, dinàmics. Benvinguts a Dinàmics Gimnàs. Avui és dilluns i farem una classe d'entrenament global per a tothom. I començarem fent uns quants estiraments. Es portarem els braços cap al cel. Recorda, adapta la sessió a la teva intensitat. Tingues en compte posar-te una música que et motivi i tingues també preparat una mica de material. Un matalasset, porta els braços endavant. Un matalasset, un parell de pesos i moltes ganes d'entrenar. I ens hi posem. Espero que hagi anat molt bé el cap de setmana i que comencis la setmana amb ganes de moure'ns. Braços endarrere, obre el pit, esquena llarga i queda't aquí. Des d'aquí, un felicitats molt grans a totes les Brunes, Montserrats, avui és la Mare de Déu de Montserrat i aprofito per felicitar-vos a tots i a totes els que tingueu família, amics o vosaltres mateixos, us digueu Bruna, Montserrat, al costat. Avui la sessió va per totes elles. Canviem de costat. Cames estirades, sense rebot allà al carrer. Recorda, alinea el crani, allarga la cadera, les cames ben estirades i anem despertant aquests músculs. Sé que sou matiners i que alguns ja els teniu ben desperts, però tot i així els hem d'estirar una miqueta. Allarga, estira les cames, porta la cadera cap al cel i queda't en aquesta posició d'estirament. Amaga una mica la barbeta, allunya les espatlles de les orelles. Vés enfilant, a poc, una cama davant de l'altra, mans al terra. I canvies de cama. I anem tornant a poc, estires quadríceps, recolza, busca un punt de recolzament, t'agafes la cama i la portes cap amunt. Canvies de cama i vinga. Perfecte. Doncs us proposo que agafeu aquestes peses que hem triat i començarem fent un exercici de bíceps. Amb els palmells de la mà mirant endavant, les espatlles endarrere, recorda primer col·locar bé el teu cos. Peus paral·lels, separats a l'amplada de les caderes, els genolls desbloquejats, pubis al cel, panxa amagadeta, esquena llarga, espatlles avall i endarrere, coll llarg i crani alineat. Aquesta serà la posició en què farem els exercicis quan estiguem dempeus. Som-hi? Doncs vinga. Flexiones i estires colzes amb els palmells de la mà mirant cap al cel. Una, dues, tres, quatre. Encara 10 més, seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i encara 10 finals. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, 6, 7, 8, 9 i 10. Segueix aquí, enfila una cama i l'altra, ben lleuger. Esquena llarga, controla tu la baixada i combinarem diferents exercicis entre si. Farem 3 exercicis combinats.
finals. I ens hi posem ja amb una centadeta. Recorda la posició de la centadeta, els tres punts claus, o inclús quatre, que els turmells no es moguin. Permet la flexió de genoll portant la cadira cap endarrere, amb el melic amagat, el pubis al cel, l'esquena, el coll i el crani, amb la mateixa inclinació, de manera que quan m'enfilo es col·loquen rectes i quan m'inclino s'inclinen junt amb la columna. Vinga, deu finals, som-hi. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Segon bloc, som-hi. Un, dos, set, vuit, nou. Acompanya el moviment. Un, dos, apreta bíceps de forma voluntària. Encara 10 finals. 2, 3, 4. 1, 1. 2, 2. Fes els lleugers. Vinga, vinga. Anem activant el cos. Deu últims, som-hi, va. I tornem a les centadetes. Som-hi, panxa forta. Aprofita tot el recorregut, tant al pujar com al baixar, manté la cama apretada. Segueix, vinga, apreta glutis, amaga panxa, 10 finals, som-hi, vinga. I queda't a dalt, molt bé. Seguim amb aquest treball de bíceps, posarem ara els braços en posició martell, en aquesta posició, i de nou flexiona i estira, som-hi. Seguim, encara 10 més, vinga, vinga. Encara 10 finals. I mira, aquest el combinarem amb centadeta i combinarem els dos exercicis entre si, els dos anteriors. Som-hi, un i amunt. I canvia de cama. Dos, tres, quatre. Vinga, 10 finals, som-hi, vinga. Perfecte, molt bé. Tornem a posició martell, som-hi, vinga. Un,
Va pujant aquesta calor corporal, sí? Encara ens en queden 10, acompanya les peses. I ara en farem 10 de cada, 10 sentadetes, 10 pujar i baixar genoll. Una, dues, puja, baixa genoll. Un, dos, tres. Tornem a les sentadetes. Una, dues. Puja, baixa genoll. Un. I tercera sèrie, som-hi. Una. Dues. I torna a pujar i baixar genoll. Perfecte, molt bé. Des d'aquí, fixa't, col·loco les mans amb els palmes de la mà mirant a les meves cames i gira el pujar. Som-hi, som-hi. Dos, tres, 4, seguim, 5, 6, 8, encara 10 més, segueix, 1, 2, 3, i encara 10 finals, 1, 2, 3, 4, nou i 10. Perfecte. Queda't a baix amb les sentadetes fent petits moviments a baix. Som-hi. Un, dos, tres. Recorda alinear els genolls i els turmells. Recorda mantenir el pubis cap a la cara amb la panxa amagada. Seguim. Un, dos, tres, quatre. I encara 10 finals, som-hi. 1, 2, 3, 4. I 10. I enfila només una cama. 15 repeticions seguides, una. I 15 repeticions seguides, a l'altra. Som-hi. 1, 2, i canvia de cama. Un, dos, tres. Cinc finals. Dos, tres. Perfecte, molt bé. Mireu, posició dorsal ara. Les mans miren les cuixes de nou. I sense girar el canell, m'ensenyeu la mà aquí. M'ensenyeu el palmet de la mà. Som-hi? Vinga. Un, seguim treballant bíceps, tot i que aquí el treball s'amplia molt, augmenta molt per la zona de l'avantbraç també. En tot el treball hem estat treballant bíceps i evidentment avantbraç, si més no per fixar el canell, però aquí treballa més de forma específica aquest avantbraç. Recordeu que l'avantbraç és la part del braç que va des del colze al canell. Encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I perfecte. Què tal?
Fem un últim exercici, que és sentadeta amb puntetes. Som-hi, un i puntetes. Dos, tres, quatre. Seguim, vinga. Sis, set, nou. Vinga, marca bé les puntes, treballa els teus bessons també. Encara 10 finals, som-hi, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Treballem aquell que hem fet abans. El farem amb velocitat, aquest de pujar i baixar. I ho farem treballant braç contrari, també velocitat de bíceps. Som-hi. 1, 2, 3, 4. Controla el cos. 10 finals. I perfecte, l'altre bloc. Perdó, l'altra cama, l'altre braç. Som-hi. 1, 2, 3, 4. I encara 10 finals. Vinga, som-hi, va. Perfecte, molt bé. Un últim exercici de bíceps. Des d'aquí busquem velocitat. Fixa't, no moguis l'espatlla, només flexiono i estiro el colze, però només fins a l'angle recte i fins aquí. Som-hi, vinga. 1, 2. No estem fent un treball brusc, estem fent un treball ràpid. Ràpid perquè el múscul no sempre té la possibilitat de treballar de forma lenta i controlada. A vegades li demanem accions en què el múscul ha de respondre de forma ràpida. També és important entrenar-lo. Recorda que l'objectiu és fer un entrenament global, i global vol dir no només totes les capacitats, sinó les diferents formes en què les sol·licitem durant el nostre dia a dia. De forma ràpida, de forma lenta, de forma dinàmica, estàtica, amb més càrrega, amb menys. I per tant, per això anem simulant de forma controlada i organitzada aquest tipus de treballs. Perfecte. Deixem ja aquest treball. A mi ja m'ha agafat una mica de caloreta. Bevem una mica d'aigua, recordeu, hidrateu-vos durant les sessions. I en el vostre dia a dia. Anem a treballar una mica a espatlla. Tornem a agafar peses, decidiu vosaltres si agafeu menys pes. I des d'aquí. De nou, espatlles endarrere, la posició correcta, enfila fins a la línia de les espatlles. Som-hi. Vinga. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis. Acompanya aquest moviment. Un, dos, tres, quatre, cinc. I encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I queda't aquí. Combinem un manespli lateral cap al costat dret. Som-hi. 1. Recorda la posició de les cames, que sigui l'òptima. 3. Ben simètric, el pubis baixa al mig. Separem les cames i el pubis busca el punt mig, no es desplaça cap a la dreta, sinó que busca el punt mig entre les dues cames separades. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
No, bancada de final, som-hi, va. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Queda't. Mira, posició martell, els braços ara. Abans ho hem fet amb la mà mirant cap avall, ara ho fem amb els palmets de la mà mirant centre ells. Som-hi. Un, quatre, cinc, sis, acompanya, recorda. Fixa't en el que estem treballant ara aquí. Estem treballant la part anterior de l'espatlla. Encara 10 finals. Si són massa, ja ho saps, pots reduir les repeticions o inclús la càrrega i podem descansar també. I 30. Farem el mateix esplit lateral cap al costat esquerre. Recorda, posició de les cames, inclinació de l'esquena correcta. Som-hi. Un, dos, aquí el pubis va al mig de les cames. Quatre, baixa. Al mig de les cames, però endarrere. Amb la panxa amagada. I de nou, el crani i la columna cervical alineats a la resta de la columna. Vinga, ens en queden 10. Som-hi, vinga. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, 9 i 10. Perfecte. Elevacions laterals. Aquí, puja bé els colzes, manté els canells alineats al braç i lleugerament doblats. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segueix 10 amb la dreta i puja la cama esquerra. 1, 2, 3. El genoll dret, el de recolzament, està desbloquejat. 6, 7, 8, 9 i 10. Amb la cama dreta, braç esquerre. 1, desbloqueja el genoll esquerre. El genoll de recolzament el desbloquegem. 8. I vés alternant un braç cama dreta i braç dret cama esquerra. Un, un, dos, dos, tres, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Perfecte. Què tal? Bé, no? Des d'aquí, les mans ara miren cap al nostre pit, més o menys a la línia de les espatlles, no aquí dalt, aquí baix, i des d'aquí gira i estira cap amunt, lleugerament per davant del teu cap, aquí. Si vols fer això, faràs això a l'esquena, i no volem, el pubis a la cara, i gires aquí. Gira i gira. Som-hi, vinga. Un, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9, en farem encara 10 finals, d'aquest només en fem 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vés baixant i des de cames separades enfiles un costat i l'altre. Som-hi. Un, un, dos, dos, tres, tres, quatre, quatre, cinc, cinc,
9, 10 i 10. Queda't. Des d'aquí, enfila coses i baixa. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. 1, 2, 3, 4, 9 i 10. I sentadeta en cames separades i puntetes. Aquí i 1. Som-hi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 finals. Vinga, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Molt bé. I des d'aquí mateix, porta espatlles endarrere al repit i torna. Som-hi. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5. Encara 10 més. Aquest és important treballar-lo bé. Rectifica o evita posicions de gep a la part alta de l'esquena. La tendència que tindríem a tirar les espatlles endavant. Rectifica o evita aquesta posició. Reforcem la part alta de l'esquena, just la part de darrere de les espatlles, per evitar aquest tipus de desplaçament. No és només un tema estètic, recordeu, és un tema de salut. Les estructures òssies estan dissenyades per estar alineades d'una forma i tot el que surt d'aquesta línia, i per tant, si tirem les espatlles endavant, sortirien d'aquesta línia òptima de treball, generaria a la llarga desinflamacions, desgastos, etc., produint problemes de sobrecàrregues musculars, artritis, artrosis. Per tant, ho volem evitar. També el conseqüent tancament de la caixa toràcica amb els problemes respiratoris que això podria portar també a la llarga. Molt bé, dit això, deixem aquest exercici. Seguim fent una progressió cap a esquena. Hem començat amb aquest per la part alta. Estàvem treballant espatlla ja i anirem a fer algun exercici d'esquena. Abans, split. La mateixa cama. 15 a la cama esquerra, 15 a la cama dreta. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, encara 5 més. 1, 3, 4 i 5. Canvia de cama. 1, 2, 3, 4. Cinc més, som-hi. 1, 2, 3, 4 i 5. Perfecte, deixem una pesa i seguim amb aquesta progressió. Abans, però, beurem una miqueta d'aigua. De nou, agafem la pesa, col·loquem el braç de recolzament sobre alguna superfície, pugui ser el marbre de la cuina, una taula, el que vosaltres tingueu a l'abast. Avanço, recolzo doncs el braç dret, avanço cama dreta. La cama esquerra endarrere, alineo l'esquena, relaxo espatlles, alineo el crani, estiro el braç en diagonal, aquí davant, no a baix, una mica endavant, i fes l'acció de serrar, portant la mà cap al pit,
ràpid i el colze ben enganxat al cos. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. Encara 10 més, seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. I encara 10, final, som-hi, vinga. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. I 10, canvia de costat, som-hi. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, 10 més, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, i encara 10 finals, som-hi, vinga, acompanya el moviment, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Perfecte. Deixem la pesa, nois. I de nou combinem un split, una cama i l'altra. Aquest cop farem cama esquerra, torno, cama dreta, torno. Som-hi, vinga. Un i un. I dos, dos. Canvia de cama, esquena llarga. Tres, quatre, 4, 5, 5, 5 finals, som-hi, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5 i 5. Perfecte, molt bé. Doncs ha arribat el moment d'agafar el nostre matalàs. Jo ja el tinc aquí preparat i us proposo que agafeu les peses, ens estirem panxa en aire i farem també exercicis combinats. Anirem a fer pectoral, de manera que si cal agafeu una mica més de pes. Ens estirem doncs panxa en l'aire. Agafem les peses, col·loca't en aquesta posició, fixa't, no enfilis les espatlles a les orelles, allunya-les i des d'aquí ajuntes els braços a dalt i separes el baixar. Allarga la teva columna, portant més aviat el crani, perdó, la barbeta cap al pit i estires i dobles. Som-hi, una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, 8. Cinc, sis. I encara 10 finals. Acompanya tu el moviment. Si cal, fas repeticions una mica més lentes. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Deixem les peses un momentet i col·loquem les mans a darrere el clatell. I anem a combinar amb un treball abdominal. Som-hi. Un, dos, tres, quatre. Amaga bé la panxa. Recorda, no rebotis contra el terra. És l'abdominal el que ens enfila el tronc. El teu pensament ha de ser escurçar l'abdominal perquè la del tronc s'enfili, s'encurbi. No pas rebotar el tronc o fer un impuls o pujar bruscament. Encara 10 finals, som-hi, vinga. Un, dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. De nou, agafem les peses.
Les tornem a estirar cap al cel. Aquest cop les dues mans es miren entre elles. El baixar gires i el pujar de nou girem. Mireu, a dalt les mans es miren entre elles, els palmells de la mà es miren entre ells i a baix fem aquesta posició de manera que les mans miren lluny del nostre cos. Els palmells de la mà. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis. I de nou, no facis batzegades, acompanya tu el moviment. Seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i encara 10 finals. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Molt bé. Doncs de nou deixem les peses i de nou mans darrere clatella en corba i porta la cama cap al pit encongida i canvia de cama. Som-hi. Un i un i dos, dos, tres, tres, seguim, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, encara 10 més, seguim, vinga, un, un, dos, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Perfecte, notàvem bé aquest treball abdominal, sí? Hem de notar, hem d'intentar notar des del que són l'origen, que és l'estèrnum i les costelles, fins al pubis, fins a aquesta zona baixa, encorbant bé el tronc i notant tota aquesta recorregut de l'abdominal. Dit això, agafem de nou les nostres peses, estirem els braços cap al cel, de nou les mans es miren entre elles i ara obrirem fent una abraçada sense girar les mans, seguiran en aquesta posició. Aquí, inspira profundament, treu aire al tancar. Som-hi, inspira i treu un. I dos, controla molt la baixada, no arribis a baix de tot, pràcticament, però sense arribar a baix de tot. Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, encara 10 més, seguim, vinga, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i encara 10 finals. Un, dos, tres, quatre, apreta el pectoral voluntàriament, no només facis l'acció, sinó que recorda, és important tenir clar l'objectiu de quan entrenem, que és construir aquest cos de base, un entrenament de base, un entrenament global, perquè la resta del dia ens sigui factible i ens acompanyi en totes les accions diàries. I aquí estem treballant el pectoral, per tant busquem intenció en aquest grup muscular. Dit això, deixem les peses de nou. I seguim amb aquest treball abdominal, ho farem ara creuant i afegirem la cama. Sí? De manera que quan creuo cap a la dreta encongeixo la cama dreta, el pit i la cama es volen trobar, no el colze. Obre bé el pit i canvia de cama. Som-hi. Un. L'acció que has de fer és la d'aixecar-te i girar una mica cap al costat. O sigui, has d'encorbar i girar les dues coses. Manté la part baixa de l'esquena quietona, la panxa amagada. I recorda els colzes oberts.
Vinga, en fem 5 més a cada costat. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5 i 5. Perfecte. I de nou, les nostres peses. Mireu, anem a treballar una mica el tríceps. Ja l'hem treballat mentre fèiem pectoral, però el treballarem de forma més específica. Estirem els braços a la línia del pit, aquí, no aquí, sinó aquí, a la línia del pit. Els canells alineats. I des d'aquesta posició, mira, no moc per res el braç, només dobles i estires colze. No moguis el braç cap aquí, cap allà, no, només doble i estira colzes. Som-hi. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, encara deu més, seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i encara deu finals. Som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Molt bé. Un últim cop, deixem les peses. I anem a combinar treball de recte abdominal amb obliquus, encorbant recte, baixo, encorbo a la dreta, baixo, torno a encorbar recte, baixo i encorbo a l'esquerra. I anem combinant aquí, recte, baixa, a la dreta, baixa, recte i a l'esquerra. Anem fent això, un, i aquí, molt bé, dos. 3, 4, seguim, vinga, 5, 6, i vale, queda't. Un últim exercici de tríceps. Vinga, agafem les peses, les estirem cap al cel de nou i porta les peses cap al pit i projectes els braços cap al cel. Som-hi. Vinga, una, dues. Plega bé el braç al baixar i estira'l bé al pujar. Cinc. La línia és la mateixa, eh? Dibuixem una línia vertical del terra al sostre. I les peses en aquest recorregut segueixen aquest eix que estem dibuixant amb aquesta línia vertical. 6, 7, 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, ja deixem les peses. Fem un últim exercici d'abdominal abans d'acabar i el farem d'aquesta manera, en curva. Queda't aquí en aquesta posició. Amaga la panxa, apreta pubis i anus endins. Insisteix en aquestes dues accions, d'amagar panxa i apretar pubis i anus endins. Redueix tant com puguis el diàmetre de la cintura i des d'aquestes dues premisses, mantenint aquestes dues premisses, fes rebots aquí dalt. 4, 5, 6, 7, 8. Encara 10 més, 3, 4, 5, 6, 7 i encara 10 finals, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ens quedarem a dalt, queda't a dalt, manté la panxa amagada de nou, pubis ja no s'ha apretat endins, portem 10 segons i en farem 30 ja per acabar. Vinga, aguanta bé aquí dalt. I encara 10 segons finals, vinga.
Perfecte, molt bé. Què tal? Com et trobes? Ja ben treballat, hem fet un entrenament global dels principals grups musculars del cos. Estirem una miqueta ara, creu una cama sobre l'altra i ajuda't amb les mans per portar la cama cap al pit. Relaxa espatlles i queda't en aquesta posició. Bé, recorda, busquem notar l'estirament al gluti. Canvia de cama, creues l'altre, t'ajudes amb les mans i queda't en aquesta posició. Molt bé, col·loca els peus al terra, braços en creu, tomba les cames cap a un costat i el tronc i el cap cap a l'altre. Aquest cop he triat els palmets de la mà mirant cap a terra amb les espatlles ben recolzades. El podem fer de les dues maneres, també amb els palmets de la mà mirant cap al cel. Canvia de costat, queda't en aquesta posició. I anem tornant, estira't de costat, agafa't la cama dalt, flexiona la de sota, porta el taló cap al cel. Queda't aquí estirant, relaxa espatlla. I agafa la cama cap endarrere, busca notar bé l'estirament al quadríceps. Sí? Recorda que els estiraments al final d'una sessió el que pretenen és tornar el múscul a posició de repòs. Si el que volem és treballar la flexibilitat perquè ens fa falta, de forma més específica hauríeu de fer una sessió d'estiraments més llarga, insistir més en els grups musculars que noteu més sobrecarregats. Canviem de costat. Portem el peu cap al cel. Queda't en aquesta posició d'estirament. Agafa la cama i porta-la endarrere. Recorda que és la cuixa la que marxa enrere, la cadera es manté en la mateixa posició, per tant no hem de notar molèsties a la part baixa de l'esquena amb aquest exercici. No has de treure la panxa endavant i portar el culetet endarrere, la cadera es queda igual, només portem la cuixa enrere.
I anem tornant, ens enfilem. Estirem les cames, nois. Cames ben estirades, desplaça el pes del cos sobre el pubis, esquena llarga i els talons més llargs. Queda't en aquesta posició. Relaxa espatlla, alinea el crani. No, separa cames, desplaça el pes del cos endavant, queda't en aquesta posició, relaxa espatlles, treu pit, alinea crani. Estira cervicals, asseu-te, relaxa espatlles, amb el cap cap a un costat. Canviem de costat. Relaxa espatlles, vés-te relaxant ara ja. Els estiraments són això, per tornar a la posició de repòs, tornar a allargar el múscul, tornar al sistema circulatori i respiratori a la fase de repòs. I estira baixa espatlles, allarga els teus braços, queda't en aquesta posició d'estirament. Molt bé, doncs fins aquí aquesta sessió d'entrenament global per a tothom. Espero que us hagi agradat i que l'hàgiu disfrutada com jo. I dinàmic.